Hola, hola nens i nenes. Avui us vull explicar el conte de la Rínxols d'Or. Diu així: hi havia una vegada un pare ós, una mare ossa i un osset petit que vivien en una caseta al mig del bosc. Cada dia, la mare ossa feia l'esmorzar, feia farinetes i les deixaven a sobre de la taula del menjador perquè es refredessin, i mentrestant tots tres se n'anaven a passejar pel bosc. I aquell dia van fer el mateix. La mare va fer farinetes, les va deixar sobre la cuina i se'n van anar a passejar. Mentre estaven passejant, vet aquí que per allà va passar una nena molt bufona, una nena que es deia Rínxols d'Or. La Rínxols d'Or li agradava molt caminar pel bosc i aquell dia se'n va anar a passejar. I passejant, va arribar fins a casa dels tres ossos i va veure aquella caseta tan bufona i va pensar: qui deu viure aquí dins? Va anar cap a la porta, va picar a la porta, però no hi havia ningú i la porta estava oberta. Així que la Rínxols d'Or, que era una mica tafanera, va entrar dins de la casa dels tres ossos. Quan va entrar, del primer que va trobar van ser 3 cadires. Una cadira gran, una cadira mitjana i una cadireta petita. I ella primer va provar la gran i es va seure i va dir: «Oi, que incòmoda que és aquesta cadira!» Després va provar la mitjana. «Oi, que tova que és aquesta cadira!» I després es va sentar a la cadireta petita. «Oi, aquí sí que s'hi està bé!» I va començar a seure, a aixecar-se i a tornar-se a seure i a tornar-se a aixecar, fins que al final la va trencar. Llavors se'n va anar a veure més habitacions i va arribar a la cuina. I allà a la cuina va veure una taula amb 3 plats parats. Hi havia un plat gran, un plat mitjà i un plat petit. Va tastar el plat gran. «Ui, crema!» Després va tastar el plat mitjà. «Ui, està fred!» I després va tastar el plat petit. Que bones aquestes farinetes! I es va anar menjant totes les farinetes, fins que no hi va deixar res. I llavors li va agafar una soneta. «Ai, quina son que tinc!» I se'n va anar cap a una altra habitació, i en una altra habitació hi va trobar 3 llits. Un llit gran, un llit mitjà i un llit petit. Primer va provar el llit gran. Va mirar de pujar-hi, però era molt alt i no hi va pujar. Després va provar el llit mitjà i s'hi va sentar, però estava molt dur. I després va provar el llit petit i s'hi estava tan bé que s'hi va quedar ben adormida. Mentrestant, els 3 ossets tornaven cap a casa seva amb molta gana. De tant de passejar, havien agafat molta gana. Així que el pare ós va entrar dins de casa i el primer que va veure va ser una cadira trencada. I la cadira grossa, algú se li havia sentat a la seva cadira. La mare va dir: «Doncs a la meva també s'hi han sentat». I el petitó va dir: «A la meva també s'hi han sentat, però i a més l'han trencat. Oh, m'he quedat sense cadira!» La mare ós va dir: «Bé, vinga, després ja ho mirarem això. Anem a menjar, que si no les farinetes quedaran fredes». I van anar cap a la cuina. El pare ós va provar les seves farinetes. «Algú ha tastat les meves farinetes!» La mare ossa també va tastar les seves farinetes. «Algú ha tastat les meves farinetes!» I el nen petitó de l'ós també va tastar les seves farinetes i va dir: «Algú ha tastat les meves farinetes i se les ha menjat totes! Ai, la mare, ai, pobret, el meu osset. Mira, saps què podem fer? Anem a dalt a fer els llits». I van anar cap a dalt i el pare ós el primer que va dir va ser: «Algú s'ha posat al meu llit». I la mare ossa va dir: «I algú s'ha posat al meu llit». I l'osset petit: «Algú s'ha posat al meu llit i encara hi és!» I tots 3 van estar mirant a la Rínxols d'Or, que estava allà ben dormida. La Rínxols d'Or va veure que se l'estaven mirant i es va despertar. Es va espantar veient 3 ossos que l'estaven
mirant, així que va saltar per la finestra i se'n va anar corrents, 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 corrents. I mentrestant l'osset des de la finestra anava dient: rínxols d'or, que t'has deixat els mitjons, vine, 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 vine. I conte contat, conte explicat, i vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.